Fa 10 mesos, el PP va presentar al plenari un conveni amb l'Associació Residència en Mare de Déu d'Aigües Vives per a la seva ratificació. El document estava ple d'errades formals i de contingut, tal com advertiren en 3 ocasions els regidors del bloc, que demanaven que es corregira. El PP va aprovar el document sense escoltar al bloc. Passat este temps, el PP ha hagut de tornar a presentar el conveni amb les correccions que el bloc demanava. Intervé Vicent Albelda, regidor del bloc. Quan algú creu que posa el govern damunt de la taula i creu que la feina s'hauria fet d'una altra manera, vostès, tot i la seva majoria absoluta que es permet aprovar-ho tot i passar damunt de qui siga, podrien tindre l'oportunitat de fer cas i encara que sigui alguna vegada atendre les raons de l'oposició i d'aquesta manera haver-ho estalviat. No este punt, no un punt ara en l'ordre del dia que degut a les necessitats de la residència s'ha d'aprovar, però no tindrà que estar en l'aire la legalitat del conveni que van firmar vostès en l'associació de la residència. Moltes gràcies. Y desde luego, lo que sí que es de ver es que en la comisión formativa del día antes hi havia 8 persones del Partit Popular que així no van obrir la boca per res. I jo en aquell moment me vaig fer menció d'això, de per què estaven aquí aquelles 8 persones que havien vist els documents i no es pronunciaven per res. I jo no sé per què aquell dia es va negar completament la possibilitat de diàleg en l'exposició. Jo no sé si va ser perquè una demostració de que se pot aprovar tot perquè som els que manem. En fi, no entraré més enllà. Moltes gràcies.